Estimats socis i sòcies de l'ESFAC, volem fer-vos saber que des de la tinença d'alcaldia del Grau els han donat l'avís de que la continuïtat d'aquestes festes alternatives depèn de l'estat en què deixem l'espai que ens han cedit, que és este jardinet tan xulo. Des de l'ESFAC tenim molt clar què és l'amor i el respecte cap al nostre poble i el nostre espai, el que ens mou a fer el que fem. Per això demanem la vostra col·laboració, la de tots els que vingueu així, la de socis i no socis, la de tothom que vulgui vindre. Per a aquest espai es mantinga el més net possible i el jardí pues, se quede igual conforme està ara, que està ben arreglat, molt han arreglat per les festes i voldríem que se quedara com està i que l'any que ve poguérem seguir fer aquestes festes així, que és un lloc que ens agrada molt. La mà vostra i la nostra està mantindre una miqueta l'espai net. Vinga, esperem veure-vos per així.